Cruevolució. La sida és la malaltia més mortal a l'Àfrica. Altres malalties també mortals són les diarrees, el paludisme, el xarampió i les pneumònies. Unes malalties per les quals aquí quasi ningú moriria, perquè la nostra salut pública ens protegiria. I gratis! En qualsevol país del sud, les persones moren sobretot per no tenir diners per pagar un metge. Hi ha moltes malalties que no les investiga cap empresa farmacèutica per trobar un medicament que les curi, perquè només afecten les persones pobres, que després no podran comprar aquell medicament. El món està ple de malalties oblidades. Cada any moren 11 milions de nens menors de 5 anys per causes relacionades amb la pobresa. En els països més pobres, un de cada 10 nens no arriba a complir 5 anys o creix sense la seva mare. Només que els països pobres tinguessin una millor alimentació, moltes malalties i moltes morts es podrien evitar. Niger, yo, yo. Yermatun kakai, kakai, kakai.